l'any 1929 va ser l'edat d'or dels zepelins. Invent de Von Zeppelin l'any 1900. Any 1928, el graf Zeppelin de 236 metres de llarg, 75.000 metres cúbics d'hidrogen, propulsat amb 5 motors de 550 cavalls i cabuda de 20 passatgers, feia 128 quilòmetres a l'hora. Va creuar l'Atlàntic més de 150 cops i va donar la volta al món en 21 dies. Podia estar 128 hores seguides en vol sense aterrar. Any 1929. Zeppelin R100, britànic. 238 metres de llarg, 155.000 metres cúbics d'hidrogen, amb estructura d'alumini i cabuda per a 100 passatgers. Any 1930. L'R101. A l'octubre de 1930, en una tempesta creuant el canal de la Mànega, va començar a baixar i ja a terres franceses va caure i es va incendiar. Varen morir 46 persones de les 54 que hi viatjaven. Es va deixar de fabricar. Any 1936. El Hindenburg. 245 metres de llarg, estructura de duralumini, 200.000 metres cúbics d'hidrogen i 135 km a l'hora. Després d'haver creuat l'Atlàntic 17 vegades, de les quals 10 d'Alemanya als Estats Units, i d'haver transportat en total 1.002 passatgers, el maig de 1937, a l'aterrar a Nova Jersey, es va encendre. Motiu, una espurna d'electricitat estàtica. Varen morir 36 persones de les 97 que transportava.